Xbox. Al planeta Bayern. DJ, poquito. Avui, al planeta Balla, amb DJ Poquito, parlarem de com... Com... Es crea... Es crea... Un... Un... Hit. Hit. Com es crea un hit? Per començar, necessitem instruments. Per exemple, un piano. El piano és difícil. Té moltes, moltes tecles. Totes les tecles s'assemblen. N'hi ha de blanques i n'hi ha de negres. Però només en necessitem dues. Dues tecles. Això és una guitarra. Una guitarra és un instrument de merda. No funciona. No funciona. No funciona. No funciona. Guitarra, no funciona. I tampoc no serveix el baix. El baix és com la guitarra, però amb dues cordes menys. I no funciona. A la merda. No entén res. I això és una bateria. S'ha de tenir coordinació per tocar-la bé. Com jo. Ho veieu? Així. I ja tenim la base musical. Ara s'ha de compondre una lletra. Jo m'inspiro en la natura. Clap your hands. One, two, three, four. Everybody say yeah. Ara, ja només falta afegir-hi una veu de dona. Clap your hands. One, two, three, four. Para. Això no és una veu de dona. Clap your hands.